El passat divendres 23 de setembre es va realitzar una conferència a l'agrupació folclòrica sota el títol d'Hipòlita Rois de Liori, senyora de Molins de Rei, una dona controvertida. Conxita Solans, llicenciada en Història Moderna, va ser l'encarregada de conduir la ponència en el marc del segon cicle de conferències Volentino Regio 1519. Coneixedora de les complicitats, ambicions i traïcions que es lluitaven a la cort, no es mostra més prudent en les seves demandes. Intuïm que Hipòlita, tenaç, tossuda i orgullosa, també és conscient que els plets en què s'embranca eren una sangonera, pesar les rendes familiars, intenta pal·liar-ho d'alguna manera, i per això es fica en una empresa nova, complementària de la de cavar els molins drapers. I amb l'empenta que la caracteritza i sense conèixer el negoci, es veu amb cor d'introduir un aparell de cardar als draps que substituiria l'antiga perxa, amb la que veu una nova manera d'aconseguir els ingressos que tanta falta fan. Hipòlita Rois de Liori va ser una dama ambiciosa, lluitadora, enèrgica i capaç de ser considerada i obeïda com un home quan es va quedar viuda del senyor de Molins, Lluís de Requesens. Però també va ser considerada com l'ideal de bellesa del Renaixement, amb la seva pell blanca, cabells rossos i sensibilitat. Així, va presentar la historiadora a una de les dones més lluitadores de l'etapa feudal a Molins, una dona que ho va donar tot quan es va quedar vídua per a que a la seva filla mai li faltés de res. Hipòlita és conscient que si es vol que es resolguin amb premura es precisa d'una liquidesa monetària. S'han de comprar voluntats i guanyar amics amb influència per moure els fils oportuns. Hipòlita no pensa desistir fins guanyar, i això comporta llargues absències de Catalunya, la més des de 1534 a 1537. Resulta evident que l'estada de la mare en aquell regne té preocupada Estefania. En una de les cartes li fa retret pel descuit i la falta d'ordre que hi ha a les baronies de Martorell i de Molins de Rei. Josep Barba va ser l'encarregat de presentar la conferència alhora que agraïa la participació de la llicenciada en la ponència, així com pel seu llibre Una vila per a un riu, la baronia de Molins de Rei del segle XVI fins al segle XIX. En acabat, Joan Baumala, president de la grupa, va ser l'encarregat de tancar l'explicació amb l'entrega del quadret d'Alto Isidor a la Conxita Solans. O sigui que aquí a Catalunya, per exemple, quan el rei venia, el lloctinent tenia que retirar-se perquè ell era el representant del rei. Quan al moment que el rei posava els peus a Catalunya, ell deixava de ser lloctinent, no era rei.